El Terrassa Futbol Club ha derrotat aquest diumenge la Unió Esportiva Figueres per 2-1, una victòria que permet als agarencs retallar distàncies amb la zona de play-off. Es mantenen sisens amb 38 punts, però a només dos del quart classificat, el Rubí. Partit amb moltes alternatives, sobretot en el primer temps, i amb moltes caigudes dins l'àrea. L'àrbitre només ha assenyalat dos penals, un per cada equip, però els Amic i Carrillo n'han reclamat fins a quatre. Precisament, un malentès entre el porter Ureña i Murga ha acabat amb Marc Vilajosana al terra en el minut 18. Un clar penal que Jaime no ha desaprofitat per fer l'1-0. Però el Figueres estava arribant bé a la porteria d'Ortega i ha merescut l'empat en dos xuts de Bernat que no han trobat porteria. El mateix jugador, però, ha estat l'encarregat de forçar un penal comès pel porter del Terrassa. Moñino ha tornat l'equilibri abans del descans des dels 11 metres. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha controlat millor el partit, però els gols no arribaven. S'han reclamat dos penals a Marc Vilajosana, sens dubte el davanter més actiu del Terrassa. Al final ha estat Pedro García, que feia un minut que havia entrat al terreny de joc, l'encarregat de desempatar. Ha aprofitat un mal refús d'Ureña a xut d'Isaac Maldonado per fer el definitiu 2-1. La primera part no m'agradava, la segona part hem sortit amb més nivell, amb més velocitat de joc, i bueno, penso que la segona part s'ha merescut la victòria, no? I penso que estem a un bon nivell de joc, en un moment bo de temporada, i bueno, ja et dic, penso que l'equip cada vegada està a un gran nivell. En la segona meitat el Figueres només ha creat perill a pilota aturada, com una falta de Cornellà que Ortega ha enviat a córner. Diumenge el Terrassa ha de reafirmar que és un candidat a l'ascens al camp del segon classificat, l'Escó.